señores, activos, vamos partido, ¿eh? Vamos partido, que se note, activos, va, metido, va, va. ¡Va, va, bon dia, nois. Felicitats per la victòria. Isma, ha sigut un partit dificilíssim. Com ho has vist? Pues, bueno, hemos podido manejar la situación. Sabíamos que iba a ser un partido difícil, pero hemos ganado gracias al equipo que hemos jugado bien. Nos han metido un gol y eso ha hecho que sea más difícil aún, pero bueno. S'ha posat molt difícil, s'ha posat molt difícil. Aquí tenim l'esquerra d'or de l'equip, el Jaume. Digue'ns algo, digue'ns com has vist el partit. Ha estat complicat i el gol que ens han ficat, bueno, ho hem acceptat bé, però hem aconseguit remuntar i guanyar el partit. Molt bé, doncs moltíssimes felicitats i fins al proper partit, segona posició, continuem així. Gràcies. Adéu.